todos, bienvenidos a un nuevo vídeo de Maestro Luis Primaria y quiero contaros la gran noticia de que ya somos 1900 suscriptores en la familia. Y si alguien todavía no se ha suscrito, que lo haga, porque nos vamos al Antiguo Egipto. ¡Anda van! Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Pues sí, vamos a trabajar un proyecto competencial que he diseñado sobre el Antiguo Egipto. Este proyecto lo he hecho en catalán y ahora el vídeo lo haré también en catalán. Si alguien lo quiere en castellano, sin problemas, que me escriba a la dirección que aparecerá aquí en la pantalla o bien en la descripción del vídeo, mestraluis1985@gmail.com y yo se lo envío traducido al castellano. Però a partir d'ara, en este vídeo en concreto, haré l'explicació en català. Doncs bé, ens anem a l'antic Egipte, una època que a mi des de petit em fascinava i tant que m'ha costat molt dissenyar aquest projecte perquè li tenia molt de respecte a l'antic Egipte. Però anem a veure'l. En aquest dossier trobareu 37 propostes didàctiques. Aquesta serà la portada, que l'he dissenyada fusionant una fotografia actual amb dibuixos de l'antic Egipte per tal que l'alumne comenci ja a fer una mica d'exploració d'idees prèvies. Què sap sobre Egipte o a què li sona Egipte o l'antic Egipte? Sí? Podia canviar perfectament el de projecte de MEN número 5, perquè en el meu cas sí que és així, però en el vostre us ho trauré, i tindreu nom i cognoms a l'alumne, la casella, perquè pugui escriure el seu nom i cognoms. Bé, comencem amb una activitat d'exploració, i és que els hi posaré uns vídeos de Happy Learning, de Smile and Learn, aquests vídeos educatius infantils que estan molt ben creats i amb un llenguatge molt adaptat a les criatures sobre l'antic Egipte, i del que es tractarà és que l'alumnat els vegi i que pugui fer les seves primeres anotacions en aquest papir dels seus primers aprenentatges sobre l'antic Egipte. Així ja comencem a treure una miqueta d'idees ja inicials. Serà una activitat d'introducció. I ara ja anem a situar-nos. He posat un mapa on surt Espanya, on surt Egipte, i volem fer aquest trajecte, volem dibuixar aquest trajecte, volem veure si estem o no en el mateix continent i per què, volem veure també la mida de cada país, si té alguna característica que toqui amb el mar, amb quin mar, per exemple, si té algun riu o alguns rius importants, quins són, etc. Després anem a investigar. Ja veureu que aquest projecte l'he fet molt enfocat a que l'alumne tingui el seu portàtil, o per grups de 2 o 3, i vagin investigant. O sigui, la idea no és donar-los tot mastegats als nens i nenes, sinó que siguin ells qui arribin a aquest coneixement. Doncs investiga com és la bandera, de quins colors és, i pinta-la, i també com es diu la capital d'Egipte i quants habitants té a l'actualitat. Després, posem un mapa d'Egipte amb alguns dels monuments més importants, perquè la meva idea és fer un mapa gran, molt gran, a la paret. I a partir d'aquí ja us explicaré què vull fer. Sí? Investigar a internet com es diu cada piràmide i ordenar-les de més alta a més baixa. Veureu que hi ha molta investigació. Doncs bé, en aquest mapa tan gran que vull fer, vull donar per parelles o grups de 3 un monument a cadascun d'ells. Vull que investiguin dades importants d'aquell monument. Doncs l'any de construcció, per què es va construir, quins fets es van produir allà, si està conservat a l'actualitat o no. Llavors, aquests fulls els vull imprimir en DIN A3 a color i enganxar-los en aquell mapa gegant en el lloc aproximat o el més exacte possible on anirien dins el mapa. Llavors tenim l'Esfinx, les piràmides, el temple de Hatshepsut, tenim també el temple de Ramsès II a Abu Simbel, tenim el temple de Luxor, tenim el temple de Karnak, el temple d'Edfu i la Vall dels Reis. Sí? Molt bé, seguim. La societat egípcia. Parlarem de què volia dir una societat jerarquitzada o piramidal. L'alumnat haurà d'investigar el nom que rebia cada estament de la societat i després a què es dedicaven. Doncs aquí el número 1, no? El número 1 serà el més amunt. Els faraons. Doncs els faraons, a què es dedicaven els faraons? Sí? Molt bé. Després investigarem sobre alguns faraons, alguns molt rellevants, Tutankamon, Keops, Cleopatra, Ramsès II, Hatshepsut i Nefertiti, i llavors buscarem
quan va ser faraó d'Egipte o faraona d'Egipte, alguna dada important i el dibuixarem tal qual se l'acostumava a representar aquest faraó o faraona. De fet, aquí tenim a Nefertiti. Molt bé, després, ja que estem dibuixant, doncs dibuixa Tutankamon. I aquí hi ha pas a pas com es fa perquè tu puguis agafar o bé un full en blanc o un full quadriculat o fins i tot un full on ja li fem a l'alumnat aquestes línies i així pugui fer el Tutankamon el més fidedigne possible. I aquí també m'ha agradat és dibuixar tu mateix com un faraó o una faraona, tal com són els teus ulls, el teu nas, la teva boca, les celles, una miqueta de serrell. Bueno, i ara me'n vaig més a la part matemàtica, i és que vull construir una piràmide amb els nostres alumnes, una piràmide que l'he decorada amb determinats faraons i un escarbat l'amulet, i després vull emplenar, perquè vull treballar els cossos geomètrics. Llavors vull emplenar aquest esquema dels poliedres i els cossos rodons, aquí estan els cossos per retallar i ser enganxats, i a partir d'aquí vull treballar els conceptes de cares, vèrtex i arestes, aprofitant el treball de les piràmides egípcies. Molt bé, després ens anem als déus. Sabem que la religió de l'antic Egipte era una religió politeista, no creien només en un déu, sinó que en creien en molts déus. I llavors he posat uns quants. El seu nom, la seva representació, i l'alumnat m'haurà de buscar de què era Déu. Si era Déu del cel, de l'aigua, de l'alegria, de l'amor, de què era Déu, o deessa. Sí? Molt bé. I aquí, aprofitant també els déus, doncs dibuixa en quadrícula, perquè l'alumne aquí sí pugui agafar un full quadriculat i pugui fer la rèplica el més fidedigne possible d'aquests déus egipcis. Complementarem amb un treball dels punts al llibre. He posat aquest marc perquè l'alumne aquí escrigui el seu nom en jeroglífics, que ara anirem en aquest punt. Sí? N'hi ha 4 tipus de punts al llibre. Els amulets eren molt supersticiosos i he posat aquests 4. Sí, n'hi havia més, ho sé, però he posat aquests 4 perquè m'han semblat els més representatius. Llavors aquí es tracta de posar el nom i aquí es tracta d'escriure què era, per què donava sort, per què creien en aquest amulet, quin significat tenia. Els jeroglífics, ara sí. Aquí està els jeroglífics i llavors vull que aquí escriguin el seu nom. De fet, la idea és fer-ho amb fang. Amb fang moldejar aquesta forma i després també amb fang i amb xurros poder posar a sobre cada dibuix de la lletra del seu nom i així després poder-ho pintar a colors i vernissar. Després també podem fabricar un papir, us he posat a la pàgina web en què ho explica, molt senzill, amb unes gases, amb cafè, i entrem a la part de la momificació. He portat una notícia en català, que era el diari Ara, he portat pas a pas com es feia la momificació, he portat una notícia en castellà del National Geographic, també de la momificació i de les jarres canòpiques o vasos canopos, sí? I després vull treballar la dimensió més de salut i equilibri personal, el cos humà, amb què l'alumne em situï cada òrgan principal del cos humà i després m'expliqui les seves funcions. El cervell, doncs, per què serveix, l'estómac, per què serveix, el fetge, el cor, etc. I hi ha algunes activitats finals, serien explica amb les teves paraules el procés de momificació i, sobretot, i la més important, què has après en aquest projecte, com a activitat final. I aquí podem avaluar la qualitat de l'aprenentatge de l'alumne, tot i que tindrem moltes evidències al llarg del projecte. Sí? Doncs ara segurament em preguntaràs, Luis, com em puc fer amb aquest projecte? Com me puedo hacer con este proyecto? Val. Doncs m'heu d'escriure, com he dit, a mestreluis1985@gmail.com i aquí em dieu que voleu el projecte, o en català o en castellà. Sí que és cert que per tot el temps i tota la feinada que li he dedicat tindrà un preu. Serà un preu, amb uns pocs dits de la mà. Val? Serà molt simbòlic, però realment doncs, hi ha molta feina al darrere. Doncs bé, si us sembla bé, m'escriviu i jo encantadíssim. I a més us deixo per aquí també el projecte de Tintín per si també el voleu utilitzar. Doncs que tingueu un molt bon tercer trimestre i en el meu cas serà començar-lo
i endinsar-nos en l'antic Egipte. Moltes gràcies, adeu. Maestro Luis Primaria, sígueme en mis redes sociales y nos vemos en el próximo vídeo. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.